Tot i que a hores d'ara encara no s'ha fet públic el contingent de persones refugiades que acollirà a Catalunya, ajuntaments, institucions supramunicipals i entitats humanitàries estan treballant preparant una sèrie de mesures i accions per tenir-ho tot a punt per quan arribin els primers refugiats. És el cas de l'Ajuntament de Berga, que avui ha fet públic el projecte A Berga Acollim, una porta oberta a la col·laboració i implicació de la societat civil berguedana que es vol impulsar davant la inoperància i lentitud de l'Estat espanyol, que és qui té les competències sobre aquesta matèria a Catalunya. Si l'Estat no està a l'alçada de les circumstàncies, doncs, des del carrer i també des dels ajuntaments hem de posar-nos doncs, nosaltres a treballar perquè aquestes persones puguin ser acollides amb totes les garanties polítiques, jurídiques, culturals, econòmiques i de més que els siguin necessàries i que a més són de just dret per qualsevol persona. El que s'ha anomenat doncs, crisi de refugiats, entenem doncs, que va una mica més enllà i que ja no és només una crisi de refugiats, sinó que és una crisi de valors que pateix directament tota la Unió Europea. L'actuació sustenta en tres pilars bàsics, com són el treball de sensibilització ciutadana a través de la taula de nova ciutadania, amb una primera acció el proper dimarts amb una xerrada sobre la situació dels refugiats arreu del món, un inventari dels recursos disponibles tant públic com privats. En aquest sentit ja funciona un formulari a la pàgina web de l'Ajuntament per totes aquelles persones que vulguin cedir habitatges o oferir-se per ajudar en el que calgui. Finalment, la tercera branca és la revisió del pla d'acollida per tal de coordinar les institucions i organitzacions en el moment que arribin persones refugiades. L'objectiu és crear els mecanismes i saber quins recursos hi ha disponibles per acollir no només els refugiats que arribin oficialment. Fins i tot també poden arribar altres refugiats que han vingut pels seus propis mitjans i que venen sense protecció internacional. Aquestes persones considerem que s'han d'acollir de la mateixa manera o persones que estan fugint del seu país per un altre motiu. Per tant, una mica la intenció també és aquest formulari anar més enllà de l'acollida d'aquestes possibles persones que ens puguin arribar a través de la Direcció General d'Immigració. La poca informació disponible que arriba des de l'Estat espanyol fa que actualment es treballi amb el supòsit que a Catalunya arribaran unes 3.000 persones en dos anys i d'aquestes només de dos o tres famílies puguin arribar a Berga de manera oficial. En qualsevol cas, el programa A Berga Acollim va més enllà i vol mantenir oberta la xarxa de solidaritat per cobrir les necessitats de les persones que arribin a la capital del Berguedà dins o fora del contingent oficial de refugiats.